En l'entrevista d'avui anem a parlar amb Marc Cuesta, en cap de la policia local. Què tal, Marc? Molt bona vesprada. Benvingut. Bueno, gràcies. Avui Benvingut. és protagonista d'esta entrevista perquè comencem ja en sèrio la temporada turística, temporada alta, altíssima, sobretot en el que fa referència a dispositius policials, perquè avui mateixa comença el Festival del Pirata Roig i este mateix dissabte comença també l'escena Gandia. Concerts, això suposa moltíssima afluència de gent. Anem a centrar-nos en primer lloc en el Pirata Rock, el festival que comença avui, i per al que es preveu que vinga eh, fins a 9.000 joves. Correcte, és a dir, des d'ahir de, des ja, ja estat veient el, bueno, pues, l'arribada paulatina, ahir de vesprada estava pràcticament la zona d'acampada tota plena, este matí eh, estat per allí, bueno, pues, en fi, veient conforme anava tot, i està ple, està ple, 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 ple és a dir, el que preveu un èxit prou important del festival que això és una cosa que bueno, malgrat la, la feina que a nosaltres es dona però sí que ens alegra veure que, que va consolidant-se mm este, este tipus de, de festivals en la nostra ciutat. Èxit de participació per a que siga l'èxit en Rodó hem de dir que no, no té ha que haver cap incident. És un tema delicat i no sé si és la paraula correcta perquè el, el festival es desenvolupa en un espai i la zona d'acampada en una altra. De quina forma heu fet el, el dispositiu policial? Per a què no n'hi hagués cap problema? Bé, anem a veure. Primer que res dir, és a dir, la, la coordinació a nivell de tots els cossos, Policia Nacional, Guàrdia Civil, eh, Bombers, Creu Roxo, eh, la col·laboració i, i, les ganes dels mateixos organitzadors del festival i, bueno, i després la resta de, de departaments municipals que, que estan també implicats, és a dir, serveis bàsics, urbanisme i tots, és a dir, això ens ha ajudat molt, és a dir, eh, bé, això es planifica i després ens, es toca un poc a nosaltres el estar ahí el, i el duro. La, el que hem intentat és, bueno, primer que res, eh, la qüestió de, de, de la seguretat privada, que això sí que ho ha controlat molt el que és la, la comissaria de Gandia, eh, ells tenen molt clares les instruccions, és a dir, l'any passat la veritat és que van tindre molt poques incidències, però molt poques incidències Enguany esperem, si pot ser tindre més, menys encara, perquè al separar les zones l'any passat sí que es creava una certa és a dir, acumulacions en determinats moments en el, en, en, és a dir, entrava en conflicte en el que és el, la zona comercial és a dir, el, la ciutat del transport i el centre comercial mío i bueno, i el que ens interessa a tots és que es pugui desenvolupar el el festival i al mateix temps la vida comercial del del polígon. Això ha vingut bé és a dir, per què? perquè tenim la zona d'acampada eh, total està a 500 metres sí que tenim nosaltres un dispositiu en els moments de moviments de joves per a regulació del trànsit en la zona i, bueno, i evitar, és a dir, anem a senyalitzar-ho anem a reforçar en, en reflectants i en presència policial mm, Sí, el dispositiu de trànsit especialment perquè clar, hi haurà molta afluència de gent entre els que estan de festival i els que volen anar al, al polígono Benito a fer alguna compra Correcte, correcte. A veure, nosaltres pensem, i l'organització també, i, i jo el dic pel que jo vaig veure ahir de vesprada. O sigui, jo ahir, de vesprada veia els joves arribar en les seues maletes, mm -hmm. en les seues motxilles, cotxes molt pocs, el que han fet és tota la zona on va el mercadillo no celebra este dissabte, i tota aquesta zona per tal de que eh, els, els joves, els, els pirates o els mm. Sí. bucaneros, no ho sé, com es vulguin dir, sí. els joves tinguin el seu lloc que aquest vehicle no es meneixi del puesto i que ells puguin meneixar-se a peu. I, i ahí, és a dir, en la mobilitat a peu, estarem nosaltres per ajudar-los un poc i després per a minimitzar l'impacte del trànsit en, en, el, en els clients de, del, de, de, la zona comercial. Ahir el que hem fet ha estat contactar amb la Diputació, perquè la carretera que ve de Villalonga, la titularitat és de, la, és de Diputació, i, eh, és a dir, Diputació ens ha facilitat el poder utilitzar una eixida que vam fer en el seu moment quan estaven en obres en el polígon. Uh -huh. Aleshores, per, a, per ajudar a, a... Bueno, hem invertit una, una zona, hem fet un, un carril... Un, dels tres carrils d'entrada hem deixat dos d'entrada i un d'eixida mm -hmm. i aquest carril d'eixida és el que hi directament a, a la carretera de la Diputació per allotjar el, el trànsit mm -hmm. A sobre el que fa el Festival Pirata Roca com deien començar avui mateix este dissabte tenim el primer dels concerts de a Gandia, això tindrà lloc a la platja de Gandia, això suposa també més afluència encara de gent a la que ja tenim a la platja de Gandia Correcte, és a dir, ja esperem que en siga molta, tant el mm -hmm. dissabte com com el diumenge, que estan els dos, els dos concerts, i bueno, ahir igual, és a dir, la, la, la previsió, estem parlant també pues, al voltant d'unes 2.000 persones que puguen anar, és a dir, aquestes són les xifres més o menys de venda d'entrades que ens ha comunicat l'organització, al, al voltant de 2.000, 2.000 i algo cosa, pues, esperem que estiga. Clar, això ens, ens obliga un poc d'alguna forma a, a, duplicar, perquè no oblidem que també tenim les festes de Beniapa, uh -huh. tenim les festes en Santana, tenim, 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 és a dir, esta ciutat... I tenim gent suficients? Eh, els pobres meus, la veritat és que estan eh, bueno, multiplicant-se, és a dir, la plantilla està multiplicant-se i estan, bueno, és a dir, gent en el seu període de festa, estan venint, estan treballant i, bueno, i jo Quants crec que... Quants agents tenim en aquest moment en, en el carrer, diguem-ne, o treballant en actiu per a, per a este cap de setmana, almenys? Per a este cap de setmana, te puc dir, anem a veure, en reforços, uh -huh. en, reforços eh? en reforços, eh? En reforços, eh, parlem al voltant d'un centenar de reforços en tres dies això implica, ja el dic, és a dir pràcticament tota la plantilla està al carrer, eh, perquè clar, eh, dona conter tenim Veniopo en Veniopo hi ha una cursa el, el dissabte de vesprada, hi ha que estar ahir, eh, tenim el, el Pirata, hem de tindre ahir les unitats de trànsit per a la regulació, tenim també el, el concert de, de Pablo López mm -hmm a escena Gandia també igual, que sí que m'agradaria dir que, per exemple, quan acaben tots els concerts en la, en la reunió de, de, que vam tindre tots els, eh, tant de la, bueno, ahir més que res a nivell policial sí que quan acaben els concerts sí que tallarem el trànsit per a mm. bueno, pues evitar eh, a dir, que la gent pugui eixir isga tranquil·lament i no tindre que anar pendent de res considerant els... Eh, Quina és la prevista del tallament? Sobre de la... la una del matí o sí, sigui, Estem parlant la... de l'Avinguda de la Pau. De l'Avinguda de la Pau, sí. Uh -huh. Tallarem en el, a l'altura de, de, la, de l'Esgràcia del Grau, és a dir, en la plaça del Garbí, tallarem ahí, desviarem pel carrer Ibiza, per, a, bueno, per tal de tindre això d'ahir, creuarem els vehicles i i ja està, i que la gent pugui eixir, que eixi tranquil·lament i després que continuen la festa uh -huh. a la platja no? uh -huh. a la ciutat. Marc, anem a quedar-nos en la platja de Gandia. Eh, durant esta setmana hem rebut en varios a qui em corresponda que de gent que es queixa de dues qüestions, de botelló i de soroll. També heu passat el part de, de sancions no? que s'han fet sí. el passat cap de setmana, sí. molt relacionades en aquest, eh, en aquest sentit, en el soroll i en el botelló. Sí. A veure, el, el, el acabar, el, el, el pretindre un poc d'alguna forma, és a dir, que la, que la platja siga un, un remenso, és, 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 una entelequia, és a dir, això no, no pot ser. El que sí que, i jo això ho dic eh, eh, des de l'orgull, jo això ho dic des de l'orgull, és a dir, el, jo crec que la platja Gandia, malgrat, parlem a lo millor que tenim, eh, eh, pues poden hi haure un divendres, un dissabte en la platja Gandia poden tindre al voltant de 150.000 persones d'aixes 150.000 persones poden tindre a l'hora d'eixida de les discoteques que mm. és el moment de, o de, del tancament de les zones d'oci poden tindre 10-15.000 persones és a dir, una, una ciutat un poble, un poble gran o una ciutat petita no? és a dir, mm -hmm. qualsevol de les dues això ho podem tindre ahir i això genera, però bé, quan, quan he parlat de l'orgull és perquè, perquè bueno, és a dir, malgrat tot això, el nombre d'actes i, de, i de feina que s'està fent des, de, des, de, des del departament, que s'està fent des de la policia local, bueno, te digo, el lunes, eh, en una hora, parlem de 55 actes, en una hora. Clar, el, el Dimas ja no tens ixe per què pues, eh, perquè eh, bueno, el que l'enganxes una vegada és difícil que l'enganxes dos però això sí que és de veure és que això és mèrit dels policies mm. no és mèrit de ningú més i del seu nivell d'implicació mm, i jo ja el dic o sigui, estem menjant a lo millor al voltant de quasi 300 actes en un cap de setmana en un cap de setmana parlem divendres, dissabte i diumenge és a dir, que la policia sí que actua, el que passa és que el nivell de gent de, o de població és molt elevada. Clar, és això, i quan s'ajunten ahí, en cotxes discoteca, botelló... Clar, a, a veure, nosaltres apretem, anem a posar per cas en el vial, apretem en el vial i se'n se van a un altre lloc. Clar, an, sempre anem darrere d'ells. Per això dic que el, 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 el dir no ha, eh, volim, volem un nivell de, de soroll zero, és impossible, però és impossible per això, perquè nosaltres anem darrere. Mm. Però, clar, eixe moment que estan ahí, eixa, eixa queixa que es genera, eixa molèstia que es genera, clar, fins que no arribem a eixe punt, per, i, i, ja el dic, sempre anem darrere, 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 darrere i, i per això no, anive, no arribem a eixe nivell zero. Mm. Però, però, bueno, jo crec que, que, que la línia és, és la bona eh, que és continuar treballant ahí, és després eh, a qui li toca és al Departament de Sancions a, mm. a la meva companya Marta que és la que li toca tot això traduir-ho jo el puc dir que, que, que de vegades quan criden d'una vivenda o una cosa d'estès arriba, arriba arriba alguna patrulla i i n'hi ha joves que ja diuen no, no, ja no s'han dit que aquí denuncien i tal I, i el nivell de queixes ha baixat moltíssim, moltíssim, moltíssim de fa uns anys ara i això és, bueno, pues la línia en la que estem, però clar jo sempre li dic a la gent que, que ens cride que hi haurà moments que no podrem perquè no podem estar en tots els jocs. però que ens cride perquè si ens cride nosaltres anirem encara, encara que tardem a lo millor mitja hora o una hora que podem tardar, però anirem que, que el, el, el irrespetuoso, es decir, esta persona... que se n'adona que, que, bueno, és a dir, que en Gandia hi ha un control mm. i, no, i no és, i no és deixar la gent abandonada. Mm -hmm. Això són qüestions que, que ocorreixen especialment per la nit, quan estem, diguem, o no? de matinada, quan sí, la gent deixa de, de festa. que mm. Què n'hi ha de la venta ambulant, eh, de les patrulles que també van per la sorra de la platja? Mm -hmm. Això són més horari, horari diguem, sí. o és per no? Anem, anem a veure. La nostra organització, nosaltres el que fem és un poc, és a dir, tenim uns grups establerts i quan arriba l'estiu no es queda un altre més que... És a dir, ens hem d'adaptar a les necessitats de la ciutat. Eh, tenim una, una unitat que està de matí, que es diu la unitat de venda ambulant i soroll, que són precisament estos, els que fan les, les 55, 60, 70 actes diàries en, en un matí, que al mateix temps després es, es dediquen al tema de la, de la venda ambulant, mm -hmm. quan comença a menjar-se la venda ambulant. Que... Ha, ha, tornat la venda ambulant perquè... No, a, a, veure, torna mentre nosaltres no estem, mentre no estan esquats. És a dir, en, mm -hmm. en el moment en què, en els venedors veuen ja el moviment d'esquats, ja saben que s'ha acabat la temporada. Clar, en circumstàncies normals no, no podem estar baixant o no podem anar ahir perquè no, no tens, no? Però en el moment en què arriben esquats, ells saben que que s'ha terminat la venda ambulante mm -hmm. perquè clar, si estan en es saben que estan els altres també, és a dir que estan els de és claro. de la estan allí, no? És a dir, en tres es coordinen i i es dediquen a això, és a dir, però no sols quan, quan parlem de venda ambulant, moltes vegades eh, la gent pensa, bueno, pues doncs el, el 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 que estaven en camisetes o gorres o coses d'aquestes, no, la venda ambulant per a nosaltres és eh per exemple, el tema de de, de la beguda o sigui, la beguda va hi haver un moment que tenia molt de moviment de beguda. Bueno, pues, eh, ara pràcticament si hi ha algo és testimonial. Eh, parlem també dels, dels melons. M'he incautat. Sí. Sí. incautat. mil i pico quilos la setmana passada. De dues a procedència, no? Eh, eh no, no. Eh, sinó simplement la primera no vegada els informem perquè, bueno, pues, cap la possibilitat que la persona no sàpiga que, la, que està prohibida la venda ambulant, encara que hi ha lletreros i tot això, mm -hmm. però bé, però cap la possibilitat. És a dir, no anem tampoc a... Si després tenien que sumar dudos a procedència. En un principi no, en un vale. no. I, I això, és a dir, la primera vegada els, els informem, els diguem que no pot ser, la segona vegada els denunciem i la tercera vegada ja ens quedem en la, en la mercancia. En la mercancia o sigui, que, que anem aixina per què? Pues perquè no és una qüestió és a dir, n'hi ha un senyor que té un supermercat una tenda, una fruteria i no pot ser que t'arribi el senyor este que té, té, té tot el dret del món. O sigui, jo no vaig a llevar-li el dret, però bueno, però este també, és a dir, tu no pots vindre a, a vender me els melons a dos un euro. Mm. Clar, si no, la, la no paga els tera. impostos per a, per a poder posar Correcto. la seua, el seu establiment. Exacto. Un altre tema polèmic, Marc, els vehicles de mobilitat personal. Com està aquest tema? Perquè... Bueno, pues el portem a sí. des de fa un temps. Quina és l'última hora d'este de temps? Veure, el, el que te puc dir és, per exemple, és a dir, nosaltres ja, mentre que... Pe, per, banc... per que no ho sàpiga, vehicles de mobilitat, però són els patinetes, estos que tenim per primera línia sí, Sí, és a dir, quan, quan parlem d'aquests de vehicles, ben, tu i jo ho sabem, sí. són es, estos, estos patinets elèctrics, mm -hmm. és a dir, que que, bueno, pues que, que jo sé que els empresaris estan pendents i, i, i ells voldrien que no es generarà tanta problemàtica i tanta cosa, però el que hi és el que hi ha, és a dir, n'hi ha gent que potser pues, que no respecta això o que van eh, fent sonar les bocines o, o se'n puja en, tres en un patinet, i tot. el puc dir que el que vam fer des de que ha començat l'estiu, mentre perquè bueno, pues, serveis jurídics també té una altra marxa i no... I no... I, i, i les persones, pues, en fi, donen el que donen, no, uh -huh. no arriben. Mm, segons m'ha dit, eh, la regidora eh, probablement ho tinguem més, igual ho tenim esta setmana Però si ho tenim esta setmana començarem a actuar esta setmana de més divendres sí, esta setmana és es de més divendres o sigui, jo m'ha dit que si ho tenim nosaltres començarem des del principi tenim preparada la comunicació per a tots els empresaris per tal de que, bueno, que nadie diga que no se le ha advertido mm -hmm. o que no se le ha dicho que se va a empezar a actuar. Eh te puc dir que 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 esta setmana s'han se fet 8 denúncies per fer del del claxon, dels dels dels, mm -hmm. pitos, dels patinets. Hem immobilitzat dos d'ells perquè eh bueno, va vindre avorremahi al despatx un empresari i em va dir, "Mira, es que he pensat en poner-la aquí una sillita pel niño." y le no se la pongas, porque si se la pongas te vamos, si se la pone, vamos a inmovilizar el vehículo. Ve, eh la posat, nosotros hem inmovilizater el vehículo. O sea que que ya ja está. Y en el momento en que tengamos això pues bueno, pues entonces ya entre entra en, vi en vigor la ordenanza, que la ordenanza está estudiando se pels diversos departamentos del Ayuntamiento, que yo calculo que la podrem entender ya ja de cara a la en que ve, la nueva ordenanza de tránsito mentrestant almenys bueno, anem a pacificar el que és la, la platja, anem a pacificar el que és eixa circulació anem a posar el Seaways en funcionament mm per, per, la, per la façana marítima, és a dir, en el moment en què estigui això, per a poder... Eh, bueno, és a dir, el, el que jo dic sempre, és a dir, que noten d'alguna forma l'alè nostre ahir darrere. Sí, perquè aquesta regulació fins que aparega l'ordenança què diu exactament? De quina forma regula esta, esta confluència entre peatons i aquest tipus de vehicles? El, el que s'ha fet és, el, el, a veure, l'ordenança sí que establix, és a dir, establix la forma de circular els vehicles, el número que poden circular, les condicions i els llocs que poden circular. És a dir, així hem entrat un poc al que s'està fent al nivell de, de Barcelona, Madrid, València, és a dir, a totes les ciutats que tenen aquest tipus de, de, de problemàtica. Uh -huh. Perquè, clar, quan parlem dels vehicles de mobilitat personal, parlem dels, dels patinets, els patinets no són... És a dir, ja no és el patinet aquell que li regalen al xiquet que anava... És a dir, que va a 10 km per hora. Vale? No, estem parlant ja de vehicles que jo crec que així sí que la, la DGT... Eh, la DGT ha fet com, com aquell. Ja. Yeah. Eh, Este es tu, mira, esto es lo que hay regúlalo tú, claro, pero si tú me dius a mí, regúlalo yo me dones una instrucción, que es la famosa instrucción eh, us 24 que va a eixir en novembre del 2016 i, i dius que els ajuntaments s'ho regulen però tu no és a dir, des d'indústria no comences a cotar una sèrie de coses, és a dir, clar, què passa? Els vehicles cada vegada tenen més potència, més capacitat, més possibilitat de fer coses mm. i, bueno, ja, pues, tindràs que regular-ho tu, que eres el, el organisme que lo regula todo, claro. o sigui, sea, que, que ahí, és a dir, una cosa és que entrem a lo millor en cadires de rodes, això que ho regula l'Ajuntament, o en, en, en la classe A, que són el, el patinet este menudet, que n'hem vist algun per a per mm. Gandia, que això no tenen massa potència, o els que porten els xiquets per a jugar, o estos d'una roda i tot allò. Bé, això d'ahir que ho regula l'Ajuntament, sembla bé. Però ja quan estem parlant d'un catxarro que pot circular ben rebé a 40 o a 50 km per hora, no, senyores, mm -hmm. esto es cosa suya, regulenlo ustedes. I entonces lo, lo, tiramos por la calzada, eh? que vaig per la calzada, mm -hmm. que... que... És a dir, que tinga la seva matrícula, que tinga la seva assegurança... Però això no ha passat. No. Esto, com la Bíblia, en la dice, ha, de, ha de llegar, pues bueno, pues estamos en este caso. Clar, els ajuntaments no els ha quedat més remei que fer-se de fer-se abans, de, des de l'Ajuntament de Gandia s'ha optat per, mentre, ja el dic, mentre entra mm -hmm. en vigor l'ordenança, per una... A veure, nosaltres tenim l'ordenança de patinets. L'ordenança de patinets en el seu article 14 parla de patines, monopatines i vehicles similars. El que hem fet és... Bueno, doncs pues, vehicles similars que no estan eh, reflectits en cap de lloc, utilitzar la instrucció esta famosa 7 v 24 de la DHT, és a dir, utilitzar eixa, eixa instrucció per a dir què és un vehicle similar i a partir d'ahir li assignem per a un pot però no pot circular y, y, el, y el que no es vehículo similar ese no puede circular. Por lo tanto, este ya circulará en su momento por donde se diga o por donde la DGT le, le coja sí. el toro por los cuernos y lo pose en el puesto. Uh -huh. Me cuesta Marco, está mucha suerte. Que va a sí. molt bé este estiu. Gràcies. Gràcies. Intentarem, intentarem això. És a dir, que quan arribi el 30 d'agost, la nostra platja, pues, bueno, és a dir, el, la gent que ja ha vingut se ho ha passat bé, els nostres residents no ha tingut massa molèsties i puguem dir, bueno, la cosa va, va millor i, bueno, i, en fin, i, i això, i, i començar a preparar la fira, que és mm -hmm. el que ens viene.